Catalunya necessita instruments financers propis, sobirans i orientats a l'economia productiva del país. De fet, el mateix Institut Català de Finances que citen en la seva moció continua avui limitat i subordinat i sense la llicència bancària per operar com un banc plenament funcional. Com és que en tota aquesta darrera dècada no han sigut capaços d'aconseguir-la? Han passat 10 anys des que varen fer farem un estat en 18 mesos i aquí estem, amb una proposta de moció que sembla més una rentada de cara que no pas un compromís amb la nostra sobirania financera. Aliança Catalana defensa que el futur estat català ha de disposar d'un banc central propi, amb seu i cor a Catalunya, que constitueixi la base de qualsevol estat independent. I per això cal convertir l'actual Institut Català de Finances en el futur Banc Central Català amb personalitat jurídica plena. Volem un banc central amb capacitat d'actuar, finançar i protegir les empreses catalanes. De moment, ni rodalies, ni amnistia, ni finançament singular, ni referèndum, ni llicència bancària. La riquesa de Catalunya s'ha de gestionar des de Catalunya, no des de Madrid. I això només és possible si disposem d'instruments de finançament propis, controlats des d'aquí i pensats en benefici dels catalans. Només si Catalunya és independent tindrem sobirania econòmica.